Hola, aprofitant que estem al gener del 2026, vull recordar una mica què va passar al gener del 2025. La veritat és que em fa gràcia. Hem de recordar que aquest mes de gener, però del 25, va néixer el nostre petit eriçó més tendre, amb el llibre Huc, l'eriçó aventurer. Té 24 pàgines, aquest és ideal per anar a dormir. La veritat és que és molt xulo perquè té imatges. A totes les pàgines hi ha alguna imatge, alguna il·lustració, vale? I jo crec que és molt livià per l'hora d'anar a dormir i llegir-lo, i agrada molt. Després també en vaig fer un altre, aquest 2025, un de molt especial, que és el de L'Huc, la Júlia i el bosc de les paraules que ballen. És molt xulo i aquest trobo que, almenys per lo que m'he vist a casa amb la meva filla gran, que se l'ha llegit com 50 vegades, també té imatges per tot arreu, totes les pàgines hi ha il·lustracions, i la veritat és que pels que comencen a llegir de nens els agrada molt, la veritat és que molt xulo. Aquest el trobareu a Amazon, perdó que no ho he dit, aquest el trobareu a la llibreria El Drac i la de Pequín, vale? I en castellà i en anglès està a Amazon. Sí, Luc, carinyo. Aquest està a Amazon directe. I el tercer llibre que vaig fer, que va sortir el 25 de desembre, és el de Huc i Frufru, el regne dels somnis, vale? Ja està a Amazon. I hi ha amb tapa dura, que és aquest, i amb tapa tova, vale? Els Reis van portar el de tapa dura a la meva filla gran, i també aquest és molt xulo, aquest és molt més llarg, la veritat. Aquest ja seria per nens una mica més grans, que ja van llegint i així, i la veritat que també... A Mimi, vols anar a Mimi ja? I la veritat és que segueix una mica el mateix ritme, hi ha més lletra, sí, el pato, és un popa. I hi ha imatges per tot, també, cada pàgina hi ha imatges. Vale? I és molt xulo, la veritat és que està molt xulo. I només dir... La Mimi. I només dir que estem fent el quart llibre, vale? Estem començant el 2026 ja amb molta feina, perquè estigui llest pel dia 23 d'abril, per Sant Jordi, vale? I que me l'agafa l'editorial Oliveres, que estarem allà firmant llibres, i que va de Nadal, no dic res més. És molt xulo i també és dels llargs, ara ja. I res, amb tot això ens despedim. Dius dir alguna cosa, bitxo? Sí. Què vols dir? Dius adeu? Adéu. Adéu, gràcies, ciao, ciao.